Tinc molts problemes a la vida, però els meus llavis no ho saben. Sempre somriuen. Vidrerencs, vidrerenques, autoritats, membres del foment de les tradicions catalanes, amics, família, pobillatge, benvinguts a l'elecció de la pobilla i l'hereu de la comarca de la Selva. A nosaltres ens passava com Charles Chaplin. Tot i tenir molts problemes durant el dia a dia, un cop posàvem el peu dins el pobillatge, s'esvaïen. Un somriure s'inflava en l'ànima i era una de les persones més felices que anava a veure món pels pobles de Catalunya. La comarca de la Selva s'estén de forma natural entre la Mediterrània, que la Serra Marina li deixa el virar just perquè s'hi mulli els peus. És una comarca que té costa, plana i serralada, la qual cosa li confereix una riquesa de matisos excepcional. Al mateix temps, la seva condició de corredor i plana la va predestinar a ser lloc de pas de totes les civilitzacions que han poblat el país. Això vol dir que s'immiscueix entre suros, alzines i xiprers exuberants la fecunda activitat humana que les seves terres han recollit. Aquestes serien les claus d'interpretació de la comarca, el seu mapa genètic, la seva història particular. La Selva Interior és per a molts aquella comarca de pas que travessa en rebent totes les vies de comunicació del país. El rerepaís que troben aquells que cerquen la vora marina de la Costa Brava. D'aquesta manera, tal com les civilitzacions que han passat per aquesta comarca han deixat la seva petja. Nosaltres procurem mantenir ben viva la tradició que representa el pobillatge, que mostra una Catalunya viva a través de tants i tants anys. Si els artistes com Ruïra o Bertrana deixen el seu testimoni amb la seva obra, tant sigui literària com musical o bé pictòrica, nosaltres sentim el deure de lluir els vestits i dur les set vetes sota els nostres peus per recordar el passat que segueix viu fins ara. Esperem que aquest perduri durant molt de temps al llarg de moltes generacions venidores. Així doncs, des del poble de la Terrissa i del Raconet de la Selva, on es cou el ranxo, dos joves es van trobar representant la seva comarca fins avui. L'acte d'avui no hagués estat possible sense la gran ajuda de la Judit Preses, la Xènia Berrios i la Laia Mercader, que han estat fonamentals per organitzar tot aquest acte. També hem d'agrair haver-nos trobat amb persones que esdevingueren essencials en les nostres vides. En Xavi Mas, l'Alba Nonell, la Laia Menacho, la Neus Serra, en Martí Pujol, la Martineta Gual, la Marina Carrera, en David Coelho, en Tasso, la Triada de Navàs, les Nenes del Maresme, en Ramon i entre molts d'altres que es queden al tinter. Gràcies a les nostres famílies per haver-hi sigut sempre. I més enllà de dedicar unes paraules al pobillatge, ens agradaria dedicar-nos unes paraules a nosaltres mateixos. Porto dies plantejant-me què dir-te a tu. Ja he fet dos i amb aquest tres discursos on he parlat de la teva essència, del teu perfum, de la teva peculiaritat i increïble manera de ser, de les vivències, però ara, avui aquí, sota la pressió de fer un discurs a l'alçada d'un poeta, escriptor i filòleg de primera categoria, com ets tu, ho tinc difícil. Doncs ben bé no sé què dir-te. Per això, començaré llegint un poema que els dos coneixem. No et rendeixis, encara estàs a temps. D'assolir i començar de nou, acceptar les teves ombres, enterrar les teves pors, alliberar el llast, reprendre el vol. No et rendeixis, que la vida és això, continuar el viatge, perseguir els somnis, destrabar el temps, córrer la runa i destapar el cel. No et rendeixis, si us plau, no cedeixis. Encara que el fred cremi, encara que el vent mori, encara que el sol s'amagui i emmudeixi el vent, encara hi ha foc en la teva ànima, encara hi ha vida en els teus somnis, perquè la vida és teva, i teu també el desig. Perquè ho has volgut i perquè t'estimo. Perquè existeix el vi i l'amor, és cert. Perquè no hi ha ferides que no curi el temps. Obrir les portes, treure els panys, abandonar les muralles que et van protegir, viure la vida i acceptar el repte, recuperar el riure, assajar un cant, baixar la guàrdia i estendre les mans, desplegar les ales, intentar de nou celebrar la vida i reprendre el cel. Tothom té un àngel, no necessàriament ha de ser invisible, ni tampoc l'has de tenir sempre al costat. La funció d'aquest àngel és brillar en els dies tristos, pintar i esbosar somriures a tots aquells moments de tristesa. Una persona que té la capacitat de ser un àngel, d'aparèixer els dies més foscos i tan sols posar-los-hi un somriure amb la seva brillantor.
Un àngel que veu, com tu, els mateixos paisatges per arribar a un mateix destí. Aquell que té la capacitat de fer amb les paraules melodies, dolçor, art. El mateix que t'ensenya a estimar i exprimir els moments com si aquests fossin únics. I és ben bé que cada un dels moments són singulars, autèntics i excepcionals. Amb tu he après i he pogut comprovar que la vida és com la fugacitat d'un estel i la instantaneïtat, la rapidesa, però també la bellesa que deixa el seu pas. Perquè, senyors i senyores, aquest noi que tinc al costat hi ha estat sempre. Des de la primera conversa a Ripoll fins al dia que va venir a les 11 de la nit a casa meva per despedir-se de mi. Passant per viatges d'allò més improvisats fins al dia d'avui. Gràcies per recordar-me que tot allò que lluites és possible, per ensenyar-me a fer coses extraordinàries, per creure en mi, per recolzar-me, per regalar-me la teva essència, la teva complicitat i els teus somriures, els instants viscuts i tots els que ens queden per viure. No tinc gaire recorregut a la vida, però ara per ara puc afirmar que tu ets de les persones que n'he après més. I no vull perdre mai, no vull perdre't mai, t'estimo moltíssim. No m'ho crec encara, em tremolen les cames. Així començava la història d'un hereu gandul i una pobella amb molta tradició en la representació de la seva comarca. És curiós com unes botifarres van unir els nostres camins d'una manera inesperada. Avui puc afirmar, ben orgullós, que sens dubte he estat un afortunat d'haver-te conegut. Recordant els moments que he passat al costat de l'Eva, me n'he donat d'un fet singular que només he trobat en algunes persones. Quan busco paraules per explicar-vos avui l'amistat que compartim, veig que em limiten pel que realment vull expressar. Tot i no poder explicar exactament el que vull amb aquestes paraules, intentaré fer una aproximació banal. Recordo les cercaviles que he fet amb l'Eva, i en ella veig sempre la pobella que m'acompanya. Tot i així, amaga una màgia, una espècie d'aura que és capaç de transformar l'entorn. Si la miro, veig en els vestits un magne saló decorat amb els millors frescos, les millors catifes i les làmpades de vidre més grans que enlluernen la sala. Tot seguit pronuncia, bon dia, Guillem, com estàs? Vet aquí que comença el concert. Aquesta veu suau recorda les tecles del marfil del piano pulsades amb una precisa lentitud que t'eleva. Llavors arriba l'olor que sentiríem de la suma de perfums dels espectadors bocabadats mentre escolten aquella peça musical. Mica en mica la llum s'atenua, la música s'atura i ressona la darrera nota en els racons de la sala. Els ulls del públic resten en silenci, vidriosos, durant una estona, i un aplaudiment entra amb una eufòria dionisíaca. Podria dir que, més o menys, aquesta és la conclusió que em puc treure dels moments que he pogut viure al costat d'aquesta meravellosa pobilla i amiga. No espero dir-te adéu, sinó reveure. És essencial allò que, paradoxament, és invisible als ulls, el que és intangible, però real. Per tant, per nosaltres el pobillatge ha estat una realitat certament visible, però principalment sentida en el fons des dels nostres cors. Visca Vidreres. Visca Breda. Visca la comarca de la Selva. Visca les comarques gironines i visca Catalunya. Moltes gràcies, Eva i Guillem, per les vostres emotives paraules. I a continuació demanem en Ramon Labró, hereu de les comarques gironines 2016, i a la Laia Mercader, pobilla de les comarques gironines 2016, que ens dirigeixin unes paraules. El veritable viatge del descobriment no consisteix en buscar nous paisatges, sinó en canviar la mirada. Autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, amics i amigues del pobillatge, agent d'arreu, bon dia a tothom. Perdoneu, tal i com deia Post, només cal canviar la mirada per trobar gent com l'Eva i en Guillem. Només cal mirar la comarca preciosa com la Selva. Eva i Guillem, gràcies per la feina feta i deixar descobrir allò que més us caracteritza. Guillem, espontani, rialler, boig i molt despistat, només cal pensar en aquell d'aquests nacionals quan vam agafar els tres i vam pujar des de Puig-reig el divendres a buscar la teva faixa. Vivències. Eva,
dolça, atenta, alegre i positiva. Sempre positiva. Gràcies per ser com ets. En sèrio, gràcies. Gràcies per estar en aquells moments que realment un necessita, alguna persona com tu. Gràcies per cuidar-me. Gràcies per viure les vivències que hem viscut junts. En sèrio, gràcies. Salvatans, salvatanes, podeu estar molt orgullosos de la feina feta per ells dos. Un fort aplaudiment, sisplau. Els nous, aquí vas, nerviosos segurament, no us preocupeu, ja està, ja ho teniu fet això. Dir-vos que lluïu les faixes i la banda, molt orgull, molt, sempre, arreu de Catalunya, perquè realment portar la faixa i la banda del teu poble ha de representar més que aixecar-te alguns dies al dematí d'hora, o algun diumenge, passar calor, a vegades molta calor i molt fred, representa algú molt estimat i en sèrio, porteu-ho molt lluny perquè val la pena. Per acabar ja, donar les gràcies a tots per estar aquí i visca Catalunya, perdó, no, he avançat. Visca les comarques gironines, visca la selva i visca Catalunya. Vidreres, vila estimada, bressol d'homes de braó, on el treball s'acompanya amb esplais i germanor. Autoritats, membres del foment de les tradicions catalanes, vidrerencs i vidrerenques, amics i amigues del pobillatge, gent d'arreu, benvinguts al nostre meravellós poble. Primer de tot, m'agradaria donar les gràcies per donar-me l'oportunitat de parlar en aquest comiat, ja que em crea una gran il·lusió pel fet de fer-lo aquí, a Vidreres. Pobilla de la comarca de la Selva 2015, Eva Méndez Gómez, una persona que encomana alegria i serenitat, encara que també molts d'aquí han pogut viure la seva bogeria alguna quan l'altra nit en alguns racons de Catalunya. Tot i que d'oïdes ja ens coneixíem, ha estat un gran plaer per mi poder haver-te conegut de veritat, poder compartir fantàstics moments i increïbles somriures juntes. De tot cor, espero que això no sigui un adeu i podem seguir compartint aquests moments d'alegria i aquestes nits de bogeria que tant m'agraden pels pobles de la nostra comarca. Hereu de la Selva 2015, Guillem Ruz Ramos. Es diu que l'amistat entre home i dona no existeix, però tu i jo devem ser l'excepció que confirma la regla. Doncs la nostra història comença amb 3 anyets, el parvulari del Sant Iscle, quan resulta que érem noviets. I començant des d'aquest moment, passant per les 5 picades d'abella, la primària, la secundària, el punyetera quart d'ESO que et vaig fer passar darrere teu cantant enmig de qualsevol classe, i seguint amb aquells exàmens d'història de batxillerat on confiaves més tu en mi que jo mateixa, fins a arribar el dia 6 de setembre de 2015, quan es proclama en Pobilla i Hereu de Vidreres, i de les poques frases que em van sortir dir en aquell moment, em vaig dir una que a dia d'avui segueixo recalcant i afirmant: m'encanta i m'ha encantat el meu hereu. Sé que en alguns moments el meu caràcter i la meva simpatia selectiva és difícil d'aguantar, però creu-me quan et dic de tot cor 1.000, 2.000 i 3.000 i infinites gràcies per estar sempre al meu costat, per estar al peu del canó sempre que té necessitat, i sobretot gràcies per deixar-me seguir gaudint de tants autèntics moments d'animalades i 1.000 tonteries amb tu. Per molt que avui s'acabi el teu recorregut en aquest món en el qual et vas deixar embaucar per mi, tal i com vaig dir el nostre comiat local, et queda l'aia per rato. Et queden moltes trucades de va, Guillem, que anem tard, i que quan arribis jo encara no estigui ni a punt. Encara que també en trobaràs a faltar d'altres com: Guillem, has confirmat ja, què esperes? Però sobretot, què serien els nostres viatges del cotxe sense sonar la marató? I aprofito la lletra de la cançó que més t'he fet avorrir per dir-te de tot cor: em dones força, per sempre et vull amb mi. I els nous representants, gaudiu d'aquest meravellós títol, però sobretot viviu-lo al màxim i sempre amb aquesta alegria i bogeria de la que tant he parlat avui i que tant ens caracteritza els salvatans. Si al principi he començat amb un fragment de l'himne dels petits escolars de Vidreres, composada pels mestres Rigau i Vinyals l'any 1934, no voldria acabar sense llegir-vos aquest altre. Estimem-la amb tot el cor entre les viles rialleres i tots junts cridem ben fort: visca Vidreres. Visca la selva terriblement salvatge, visca les comarques gironines, visca el pobillatge i visca la nostra Catalunya, que entre tots un dia farem lliure. I ara, senyores i senyors, està arribant el gran moment que tots estem esperant. Però un moment, encara no. Primer de tot, l'Eva i en Guillem demanaran a algú important per ells que els treguin la banda i la faixa per així poder
donar el relleu en els nous representants, com demà. Així que, Guillem i Eva... Bé, hi hauria bastanta gent, és evident. Tampoc és la feina que he fet, ja ho sé, però sí que m'emporto gent essencial que les tinc per allà baix. La Benacho, la Neus, Navàs... I... qui més havia de faltar? Sisplau, la meva germana, que em faria il·lusió que pugés, perquè sé que li fa molta vergonya. I l'Eva. I, sisplau, en Pere, és veritat. Banda, l'última que em queda, que, bueno, l'he viscut moltíssim i m'ha encantat, i bueno, vull dir-los als nous que la disfruteu al màxim, perquè realment és una experiència única, i que la principal banda és la del poble, però aquesta també és molt important i que la gaudiu al màxim. I vull que pugi a treure amb la banda la Sevi, en Joan, la Martina, el meu pare, la meva mare, la Martina, sí, en Martí, en Guillem, la Marina Carrera, que està per allà, i espereu, això que falta més gent. La Laia, en Ramon, i bueno, ja està. Diria més gent, però és que no hi cabrem. I ara sí, ha arribat el moment. Però abans, donar les gràcies a tots els candidats i candidates que han realitzat les proves del certamen, que consistien en... Primer de tot, una prova escrita i una prova oral amb diverses preguntes, algunes de cultura general i d'altres relacionades amb la nostra comarca. I finalment, dos jurats, un encarregat d'escollir la pupilla i un altre l'hereu. Els han avaluat mitjançant una entrevista personal, el jurat format per... President del jurat, Joan Carles Codola. Membre de Foment, Marc Prada. Hereu de Tordera 2012, Jordi Serra. I també l'hereu de Catalunya 2016, Adrià Malagón. La pubilla de Catalunya 2016, Dària Ferrer. I la pubilla de les comarques barcelonines 2016, Maria Lluís. I ara demanem a Joan Carles Codola, president del jurat, que llegeixi l'acte de proclamació. No voleguin els papers. Llegim l'acte, doncs. Acte Hereu i Pubilla de la Selva 2017. Reunits a Vidreres el dia 27 de maig de 2017, el jurat designat per la proclamació de l'Hereu i la Pubilla de la Comarca de la Selva 2017. El jurat està format per Maria Lluís Alcázar, Pubilla de les Comarques Barcelonines 2016, Adrià Malagón Rodríguez, Hereu de Catalunya 2016, Dària Ferrer Alanyà, Pubilla de Catalunya 2016, Jordi Serra González, hereu de Tordera 2012, Marc Prada Ferrer, delegat territorial de l'entitat Foment de les Tradicions Catalanes, jo mateix, Joan Carles Codolà, com a tècnic del Consell Comarcal de la Selva, per unanimitat dels membres del jurat, s'acorda... Pau, la bateria. Proclamar Pubilla de la Comarca de la Selva 2017, la Pubilla de Maçanet de la Selva 2016, Laia Casarrellà Barris. Menús, perdó.
faci l'acte i proclamar hereu de la comarca de la Selva 2017 l'hereu de Vidreres 2016, Àlex Pérez de Saganyes. I ara, jo, abans de continuar l'acte, voldria demanar, sisplau, de part de tots, un fort aplaudiment per als candidats que no han sortit escollits, perquè sense ells tampoc no es podria fer l'acte d'avui. I ja seguint, ara, que ja coneixem a la pubilla i a l'hereu de la comarca, és hora de que ens expliquin les seves primeres sensacions. Així que, Laia i Àlex. Bé, molt bon dia a tothom. La veritat que estic molt contenta i orgullosa de tenir aquesta oportunitat de representar la comarca de la Selva arreu de Catalunya. I l'experiència d'aquest cap de setmana, la veritat és que ha sigut molt maca. Ahir, tant abans com després dels exàmens, ens vam conèixer entre tots, perquè som molt pocs participants, però no ens coneixíem entre tots, i vam fer molta pinya i la veritat em va agradar molt. I bé, aquest matí hem patit nervis junts, però m'ho he passat molt bé, de veritat. I llavors, com he dit, és tot un honor poder representar la comarca on he nascut i he crescut per tot Catalunya i fer-ho amb l'Àlex, que el conec de fa molts anys, la veritat que em fa molta il·lusió. Llavors, aprofitaré per dir que, com es va dir també ahir en el comarcal del Maresme, Sant Pol, personalment crec que s'hauria de fomentar el pubillatge de la comarca de la Selva, ja que som molt pocs que ens hem presentat aquest any i la veritat és que és una pena. I n'estic segura que l'Àlex i jo aquest any intentarem potenciar-lo al màxim i representar el millor que puguem la nostra comarca. I bé, m'agradaria agrair a tots els membres del pubillatge d'arreu de Catalunya que han vingut aquí a l'acte a Vidreres, llavors a tots els amics i amigues de fora del pubillatge que també han vingut a veure'ns, llavors a la Sara i a la Carla, que dos anys abans que jo sortís com a pubilla de Maçanet de la Selva, elles em van endinsar en aquest món i em van ensenyar el que era realment el pubillatge. Llavors, també a l'Ajuntament de Maçanet de la Selva i en Lluís, la Gisela, la Carla, en Jordi i sobretot en Darien, que sense ells no, aquest viatge no seria el mateix. I finalment també la meva mare per el suport que em dona sempre i per confiar en mi. Gràcies a tots, de veritat. I bé, per acabar, fem-ho de la millor manera.
Visca el Pubillatge, visca Maçanet, visca la comarca de la Selva i visca Catalunya! Doncs bé, jo soc una persona molt xerranera, però en aquests moments em costa trobar paraules. Espero estar a l'alçada d'aquests monstres que tinc aquí al costat, d'en Guillem i l'Eva, i només vull donar les gràcies a la meva família per recolzar-me sempre en tot el que faig, als meus amics, a la gent del Pubillatge de Vidreres, i al Guillem, que me l'estimo moltíssim, i és un honor haver estat el successor d'Hereu a Vidreres, i ara el teu successor a la Selva, i espero estar a l'alçada. I doncs bé, moltes gràcies, no tinc paraules per explicar això. Visca Vidreres, visca la Selva i visca Catalunya. Moltes gràcies, nois, per les vostres primeres paraules com els comarcals de la Selva. I per anar acabant, demanaríem la presència a l'escenari d'un representant de Foment de les Tradicions Catalanes i d'un membre del Consell Comarcal, i del senyor Jordi Camps, alcalde de Vidreres. I començarem escoltant les paraules d'en Gil Vilarrasa, president del Foment de les Tradicions Catalanes. Així que, Gil, el micro és teu. Res, bon dia a tothom, autoritats, companys del Foment de les Tradicions Catalanes, vidrerencs, vidrerenques, gent vinguda d'arreu, bon dia a tothom i bon calorós, calorós dia. Res, jo simplement voldria agrair a l'Ajuntament de Vidreres i també al Consell Comarcal de la Selva per continuar apostant pel Pubillatge, per continuar apostant per aquest comarcal que molts dels que som aquí el vam veure néixer. Per tant, és un comarcal que té pocs anys de vida i això també ens demostra doncs, que el Pubillatge segueix viu i que, mica en mica, doncs, es va implementant a comarques com a la Selva, on potser no hi era tan present, però sí que, com bé ens deia la Pubilla entrant, hi ha molta feina a fer, no hem de ser conformistes, sinó que hem de ser ambiciosos i hem de procurar doncs, que any rere any aquest Pubillatge comarcal de la Selva vagi sent doncs, cada vegada més gran. I des del Foment de les Tradicions Catalanes, per intentar doncs, que això sigui possible i que poder fer créixer la família del Pubillatge d'aquí, de la vostra comarca, doncs vam creure oportú, doncs, dintre la Junta del Foment de les Tradicions Catalanes, posar una persona com a delegada de la comarca de la Selva per mirar d'intentar doncs, promocionar i poder potenciar el Pubillatge a la vostra comarca. Encoratjar els nous a viure aquesta oportunitat que avui se us ha brindat, perquè és una oportunitat extraordinària, crec que l'heu d'aprofitar al màxim, i heu d'aprofitar doncs, aquesta oportunitat per saber transmetre totes aquelles singularitats que té la vostra comarca, saber-ho transmetre i saber-ho explicar a tot el territori català on aneu. Res més, tampoc em voldria allargar gaire més, així que us deixo amb la resta d'autoritats que també tenen algunes paraules per dir-vos, agrair la vostra presència aquí, agrair que continueu apostant pel Pubillatge i res més. Visca el Pubillatge, visca Vidreres, visca la Selva i visca Catalunya. El que faríem seria donar un petit obsequi doncs, a l'Hereu i la Pubilla sortint i després a l'Hereu i la Pubilla entrant. Bon dia a tothom. Primer de tot agrair als alcaldes, regidors que ens acompanyen, autoritats, representants dels hereus i pubilles d'arreu de Catalunya, vidrerencs, vidrerenques. Bé, benvinguts tots. Permeteu-me que miri el que vull dir, perquè si no, no us ho diré. També, abans que tot, disculpar la presència del president del Consell Comarcal, en Salvador Balliu, perquè no ha pogut estar present en aquest acte. Com tampoc ha pogut estar present la consellera Raquel Reiner de Maçanet de la Selva. D'acord?
Bé, per mi és un goig presentar la proclamació de l'acte d'hereus i pubilles de la comarca de la Selva, i més fent-ho aquí a Vidreres. Veig moltes cares conegudes, suposo que molts en coneixeu, per tant, m'ho farà més fàcil. Desitjo primer de tot que tingueu una bona estada a la comarca, i en particular a Vidreres. Per aquells que sigui el primer cop que estiguin a la comarca de la Selva, que ho dubto que algú no hi hagi estat mai, sapigueu que aquesta comarca és ben diversa, plena d'atractius i de contrastos, i ben viva i plena de possibilitats. Una comarca que va des de les platges de Lloret, els balnearis de Caldes, des de les muntanyes de les Guilleries i el Montseny, fins als estanys de Sils, que té el castell de Montsoliu, les termes romanes, el recinte de Tossa o el castell de Sant Iscle, que té la fira de la Ratafia, la fira de l'aigua, la fira medieval d'Hostalric, la fira de la Vallana de Brunyola, les festes del Ranxo de Vidreres. Bé, una comarca plena de festes majors i en la que gairebé cada poble té el seu grup de rock que agafa el relleu de les orquestes i cobles centenàries. Us convido a conèixer millor la comarca quan en tingueu la primera ocasió. En primer lloc, vull felicitar a l'Aleix i la Laia, i s'han ofert i els agafarem l'encàrrec de què promouran el que és el pubillatge de tota la comarca perquè anem una mica endarrerits. Avui és un acte simbòlic que plega joventut i memòria, modernitat i història, innovació i tradició. I per 5è any celebrem com a mostra l'arrelament i voluntat de continuïtat. Doncs bé, agafant el que ha dit la Laia, tot i que aquest és el 5è any que fem la festa de proclamació de l'hereu i de la pubilla comarcal, i estem molt satisfets d'haver tornat a preparar aquesta elecció, però també ens agradaria que molts més altres hereus i pubilles dels pobles de la Selva hi estiguessin presents, ja que el que volem és afavorir aquests contactes, relacions, que entre els joves de la Selva i d'arreu ho fan a través dels seus representants, també afavoreixin la comunicació i la interacció entre ells i les joves dels diferents punts de la comarca. Des del Consell Comarcal de la Selva, instarem a mantenir aquestes proclamacions i anirem treballant a millorar la festa per anar ampliant la seva influència, que cada cop més pobles i aconseguir que esdevingui que l'elecció comarcal cada cop sigui una festa més gran, més plenament comarcal i un punt de referència dels joves salvatans i salvatanes. Bé, ara donaré la paraula a en Jordi Camps, alcalde de Vidreres, però abans, visca Vidreres, visca Girona, visca Catalunya. Bon dia. Què dir? Ja està tot dit, més o menys. Bueno, jo el que sí que us vull dir és que, primer de tot, moltes gràcies a tots els hereus, pubilles, dames d'honor, fadrins, doncs que heu vingut fins a Vidreres en aquest dia doncs, important per la comarca de la Selva. Una de les coses importants que s'ha de fer, com tots s'han anat comentant, és potenciar més, fer que hi hagi més municipis doncs, que estiguin aquí presents doncs, en el Consell, bueno, a l'hereu i la pubilla de la comarca, que puguin participar, perquè moltes vegades, poder per part dels ajuntaments, també per part doncs, de nois i noies, doncs, no s'acaba de donar compte doncs, la necessitat de conservar aquestes tradicions. I és una necessitat perquè, encara que no us ho sembli, representeu la nostra cultura, representeu les nostres tradicions i això més que mai s'ha de conservar. Per tant, doncs, jo us encoratjaria a tots vosaltres que amics i amigues que tingueu que vulguin doncs, participar, que tinguin algun dubte, doncs els encoratgeu en tots els bons moments que heu estat passant, totes les vivències que heu estat tinguent, perquè així d'aquesta manera doncs, aquesta tradició tan maca, que tant ens representa com a país, que tant ens representa com a poble, doncs continuï endavant. Dit això, m'agradaria donar les gràcies doncs, a l'hereu i la pubilla. Jo et diria Pilgrim, però no toca. Bueno, doncs, moltes gràcies per la feina que has fet. Moltes gràcies ja no només per la feina que has fet com a hereu de Vidreres durant l'any que hi va ser-hi, sinó també com a hereu de la comarca de la Selva. N'estic ben segur que ens has deixat a dalt de tot, en tots els aspectes, ja a la comarca i a més doncs, a Vidreres. A l'Eva com a pubilla doncs, també donar les gràcies per la feina doncs, que ha fet a nivell de la comarca de la Selva i que segur doncs, també ha pogut fer doncs, a nivell del seu municipi, Breda. I m'agradaria doncs, que també els hi transmeteixi una mica aquestes vivències que heu estat tinguent durant aquest any com a representants de la comarca de la Selva en els nous representants, la Laia i l'Àlex. Doncs
que els hi pugueu transmetre. Àlex, Laia, jo us diria doncs, que l'alegria que transmeteu, l'alegria doncs, que teniu en, aquest, en el vostre rostre, doncs, el aneu transmetent durant tot aquest any de pobilitatge comarcal, durant tot aquest any doncs, que aneu corrent, que aneu a donar a conèixer el que és la comarca, que ajudeu i faciliteu doncs, que hi hagi d'altres municipis doncs, que també en un dia com avui doncs, estiguin aquí presents, val? Perquè és molt important, com he dit, pel país, pels pobles, doncs, que aquestes tradicions continuïn endavant, es conservin, i felicitar-vos, felicitar-vos. No tinc cap mena de dubte que fareu una feina molt ben feta, que representareu la comarca de la Selva i els vostres municipis ben amunt, i espero doncs, que gaudiu molt, que us ho passeu molt bé, i que d'aquí un any, a mi m'agradaria que tornessin a Vidreres, perquè ja veieu, any 2016-2017, doncs tenim en Guillem, any 2017-2018, doncs tenim a l'Àlex. Si l'any que ve tornéssim aquí, potser tindríem la sort i tindríem el següent hereu, no? Però tampoc pot ser tot. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies per haver vingut a Vidreres i moltes felicitats. Molt bé, i ara per anar finalitzant l'acte, primer de tot des de l'organització voldríem donar les gràcies en primer lloc a l'Ajuntament de Vidreres i també al Consell Comarcal i a totes aquelles persones que han volgut posar avui el seu granet de sorra perquè aquest acte hagi estat possible. Moltes gràcies a tots. I per tancar l'acte de proclamació, escoltem l'himne del nostre país, els Segadors.